Bueno, Manel, volia preguntar-te per aquest ascens a Primera Catalana, de la manera que s'ha produït. Per damunt de tot, has satisfet el que has vist avui al terreny de joc? Sí, amb el partit en concret sí, perquè l'equip ho ha lluitat, ha donat bona imatge i la veritat és que els jugadors podien haver guanyat qualsevol dels dos equips, també t'ho dic. Hem tingut més ocasions a l'Hospitalet, com és normal, però al final l'hem tingut nosaltres amb aquesta jugada de Ramon Rovira. Penso que ha estat un partit entretingut, amb un equip que ha proposat jugar i un altre equip que ha proposat jugar pilotes llargues i segones jugades, i la veritat és que content pel treball dels xavals i la gràcia, bueno, ja sabíem que podia ser que ja matemàticament estiguéssim a baix, però ara es tracta d'anar jugant, de no alterar el campionat, de ser competitius fins al final i anar a guanyar partits, no queda una. Tens la sensació de que si ara comencessis la Lliga amb els últims partits, la cosa hagués canviat una mica? Bueno, això és fer volar coloms, és una plantilla que té unes virtuts i unes deficiències, està vist, no? Perquè és un equip que encaixa molts gols, defensivament l'equip té moltes mancances, ofensivament ha de millorar molt, perquè ara un equip que fa 2 gols per partit difícilment se t'han d'escapar els punts, i estem a una mitjana de 2 gols per partit últimament. Però ja et dic, defensivament l'equip té moltes mancances i això és el que ens ha perjudicat. Partits que tenies guanyats se t'han escapat per aquests errors i bueno, ha sigut el tarannà de tota la temporada. Als minuts finals de partit he tingut una jugada molt ben elaborada, que quasi acabava amb gol. Ha faltat creure's una mica també? Bueno, ja et dic, jo crec que el Martínez ha proposat un joc molt combinatiu, amb un mig del camp molt tocador. L'Hospitalet ha proposat un futbol més llarg, més directe, posant a Cristian Nadal amb el joc aeri i treballant aquestes segones jugades, amb un joc molt directe i que és més fàcil de contrarrestar, però nosaltres patim un equip de 1,60 m el nostre contra ells que tenien 5 tios de 1,80 m i pico. Bueno, s'ha estat bé, s'ha controlat bé i els gols han vingut de 2 passes de l'error nostre, però els nostres han sigut 2 gols elaborats, amb unes jugades molt trenades, molt maques, sobretot el segon, que ha sigut espectacular, i ja et dic, content pel treball dels xavals i descontent perquè avui s'ha comprat el que es podia esperar. Avui era un partit especial, em deies que era una crònica d'una mort anunciada, però us jugàveu molt avui davant d'un rival que a la primera volta us va fer molt de mal. Has trobat a faltar una mica més d'afició, d'ambient, que l'afició hagués donat potser una mica més? Bueno, l'afició no se li pot demanar més del que fa perquè apoyen molt i inclús venen a fora a veure els partits, per tant res que bastant han aguantant, no? Que no hem guanyat 2 partits en tota una temporada, per tant l'error és nostre, no de l'afició. L'afició és com és, apoya molt més puntuals, en altres és més crítica, però això és el normal de futbol. Lo de la primera volta va ser un accident molt gran, jo crec que no cal recordar-lo, però ahir deportivament no va estar bé. No vull comentar-lo, però evidentment que va fer mal i l'equip fins que han trobat també una mica la tecla dels jugadors lesionats, jugadors en baixa forma, ha vingut tard la reacció, perquè possiblement amb incorporació de jugadors més contundents a nivell defensiu jo crec que l'equip hagués tirat cap a dalt. Sabràs l'any que ve aquest Martínez campionat català? No hem parlat res, no sabem res. Suposo que el parlarem aviat, no? Perquè això nosaltres ja sabem on estem, si és una qüestió del club, si el club vol parlar amb mi, no jo tinc cap problema en parlar amb l'entitat i a partir d'aquí decidir si ells volen que continuï, parlarem, i si no, a buscar-se un altre lloc. Jo encantat d'haver vingut aquí a Martinenc, d'intentar ajudar-los, no ha pogut ser, però quedo també una mica amb la imatge última dels últims 10 partits i l'equip ha donat la cara, no ha pogut ser, però ha donat la cara. Una última. T'ha sorprès el plantejament de l'Hospi, com a mi, els primers 15 minuts? Sí, m'ha sorprès bastant, perquè jo crec que és un equip que té molts més arguments per demostrar, no? Jo crec que encara que el camp és de dimensions reduïdes, no és com el seu, però jo crec que aquí
pots proposar jugar. I jo crec que l'Hospitalet té gent per fer més futbol, elaborar una mica més. Però bueno, també ve una setmana complicada, acaben de substituir l'entrenador nou, busques un resultat que sigui el més positiu possible, adaptar-se al nou entrenador i amb un camp que també pot influir, un equip que va últim, que hi ha l'orgull de la primera volta, no? De que un equip que ve amb una revanxa deportiva dintre de la legalitat i bueno, jo crec que ha pres precaucions justes, però evidentment no és el futbol que hem vist de l'Hospitalet, evidentment. Tot això has fet la lectura molt ràpida i de seguida has empatat. Després, al segon temps, sí que ha tractat de combinar una mica més, ha marcat el segon, i ha tornat a empatar. Jo crec que no és que hagi tingut a intentar combinar més. Jo crec que ens ha ficat una altra punta més per tindre més control, i en lloc de jugar aquestes pilotes aèries i prolongacions, el que buscava era jugar amb la gent de darrere, no? Deixar-les amb els jugadors de cara i buscar aquesta jugada, però eren finalitzacions d'un joc molt directe. Per tant, després ha volgut canviar, quan hem empatat ha volgut canviar igual que al principi, i bueno, no li ha sortit. Al final ells també estaven una mica més cansats, perquè la primera part ells han ficat un ritme molt fort a nivell de pressió, a nivell de molta velocitat amb arribades llargues, i ja et dic, al final el partit ha sigut més nostre que d'ells. L'última ja, la setmana que ve Sant Feliuenc, sé que ja... No, dijous. Bueno, dijous, però sí, la Bueno, estem a diumenge, perdona, sí. Bueno, a Sant Feliuenc, quina anàlisi vas arribar? Bueno, Sant Feliuenc no juga res, pot ser un partit obert perquè el Sant Feliuenc és un equip també molt combinatiu, que fa un futbol molt alegre i de tocar la pilota, un camp amb unes dimensions bastant grans, i també ens pot anar bé i veure's un bon futbol, perquè ningú ens juguem la honra i nosaltres intentem guanyar un partit, clar, evidentment. Gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres.